Niña. A mi no em cal plat d'aquest. No vols amanida tu? Vols amanida amb hora? No vols amanida? Jo no. Doncs dona, me l'emporto. No volem. Mauro, tu voltes una mica de vida. A fer la foto com escudella la Marina. A Mauro. Vale, vale, perquè no en tenim massa moment. Quan se'n volen? Jo. Jo i la Ton, potser. Tu vols amanida, tu? Veus? I tu? Doncs la Ton, ja. On seu la Ton? Aquí. Aquí seu, aquí. Ui, que bon mal.